Quan va pujar el tram d'escales per segon cop aquell dia, en comptes de patir la consciència indiscriminada que anunciava la mortificació que l'esperava a curt, mitjà i llarg termini, va sentir, per damunt de totes les altres, una fortíssima olor de gas que li va fer témer el pitjor. Li tremolaven les mans mentre intentava accionar la clau. Aquest cop no es va treure les sabates ni es va posar gel hidroalcohòlic. De seguida va aixecar persianes i va obrir finestres. La llum, esmorteïda pel cel encapotat, va entrar com un glob de vida i l'aire humit i espaterrant de la primavera va enderrocar la flaire mortal amb tota la seva rauxa. Va encendre el llum de l'habitació dels sogres. Estaven estirats i amb la serenitat que presenten els morts dins un fèretre. Tots dos ben endiumenjats i agafats de la mà. Es va apropar una mica més. Sentia unes intenses bategades a les temples i com si el cor estigués a punt de saltar-li pel pit.